Benvingudes i benvinguts. Gràcies per ser un dia més aquí amb nosaltres a la clau de la nostra història. Des de fa més de 100 anys, partits polítics, moviments populars, organitzacions armades han tingut i tenen un símbol que els uneix. Fets i dates que han passat a la història d'aquest país s'han viscut sota el mateix símbol. Estat Català, Front Nacional de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, PSAN, l'IPC, independentistes dels Països Catalans, nacionalistes d'Esquerra, Moviment de Defensa de la Terra, el Bloc d'Esquerra d'Alliberament Nacional, l'ESCUP, les consultes populars sobre la independència, l'Assemblea Nacional Catalana, Bandera Negra, Nosaltres Sols, Època, Terra Lliure, 14 d'abril de 1931, 6 d'octubre de 1934, 13 de setembre de 2009, tots tenen un element comú, la bandera estelada. L'any 2008 es va commemorar el centenari de la bandera estelada. Sent històricament rigorosos, diuen que hauríem de situar el veritable naixement de l'estelada, tal com la coneixem, l'any 1918, a Montserrat. Tot i així, existeix un precedent fotogràfic que data del 1908 i que és un primer esbós de la bandera independentista, que en lloc de tenir el triangle a l'esquerra amb l'estel, porta un rombe al mig. Les banderes són només símbols, és veritat. La simbologia, però, sempre és important, perquè al darrere hi ha persones, idees, il·lusions i esperances, victòries i també derrotes. Avui, a la clau de la nostra història, parlarem sobre la bandera de l'estel solitari, la bandera de combat que simbolitza els anhels de llibertat d'un poble. Parlarem sobre la bandera estelada i sobre l'independentisme català. I ho farem de la mà del nostre convidat, Oriol Falguera, gràcies per ser aquí. Molt bé, moltes gràcies. Ell és membre de la Fundació Reeixida, entitat que treballa per la recuperació de la memòria nacional. Entre altres coses, és autor del llibre Època, l'Exèrcit Popular Català 1969-1979, La Casa, i, com sempre, amb en Víctor Cucurull, assessor històric del programa i director de la Fundació Societat i Cultura. Doncs, Víctor, avui tenim un tema, el tema de la bandera estelada. És un tema bonic perquè el que ens passa, diguéssim, a alguns historiadors que hem tingut la sort de poder historiar coses passades, però també de participar i ser actius, diguéssim, en el moment històric present, doncs aquest signe, aquesta bandera, a nosaltres ens diu moltíssimes coses, no? Jo encara recordaré tota la meva vida aquella manifestació de l'any 2010 que organitzà Òmnium Cultural per sortir, diguéssim, a expressar aquell rebuig total, unànime pràcticament, contra aquella sentència del Tribunal Constitucional que invalidava absolutament tot el nostre estatut, per tant l'autogovern, per tant tot el que era o havíem esperat, diguéssim, en una època en què, en teoria, Catalunya podia viure amb normalitat al costat de la resta de pobles de l'estat espanyol i fer el seu camí com a nació i tal. Això es va acabar ja el 23, ja es va veure molt clarament el 23 de febrer del 81, diguem-ne, amb aquella pantomima de cop d'estat, però s'ha anat confirmant, diguem-ne, sempre. Aquell dia, concretament, jo em ve al cap, la memòria, perquè va ser el dia de l'esclat de l'estelada. És a dir, en aquella manifestació, fins aleshores, la bandera majoritària era la nostra bandera nacional, que són la bandera de les 4 barres, diguem-ne, que és la bandera més antiga d'Europa i, per tant, probablement de les més antigues del món com a símbol, diguem-ne, d'una nació, no? Però aquell dia va aparèixer, ja existia, ja venia, i ara ens explicaràs tota la seva interessantíssima història, però aquell dia va ser el dia que majoritàriament, diguéssim, la gent va alçar aquesta bandera amb l'estel, diguem-ne, com una expressió rotunda de que estaven en el punt de ruptura del que havien sigut anteriors etapes històriques en les que l'estel i l'estelada i els independentistes hi érem, hi havíem sigut, hi havien lluitat, hi havien donat fins i tot la seva vida per aquest país, però sempre com una expressió més reduïda, i en canvi en aquell moment esclata, diguéssim, com una mena d'anhel popular. Comentàvem amb l'Oriol que als 100 anys de l'estelada vau editar aquest llibre, 100 anys d'estelada, un segle d'iconografia independentista. Vull dir, aquest llibre es va editar el 2008, que era quan dèiem el centenari, però comentàvem precisament que les fotos antigues era feina de buscar-les així, però que fotos del 2008
fotos que estiguessin bé, maques. Amb estelades no n'hi havia tantes com això, el 2008. Vam tenir més feina per trobar les fotos modernes. Si ens situem enrere, l'any 2008, sort que tenim aquest fotògraf Lluís Brunet de Sabadell, que és un crac i que fotografia tot. Gràcies al seu arxiu fotogràfic vam trobar fotos maques del 2006, 2007, 2008, però si no, per tirar enrere, ens va ser més fàcil trobar la feina d'arxiu, d'antic, representa. Això és important també per molta d'aquesta gent que diu que anem massa lents i tot això, perquè estem parlant del 2008, fa 8 anys. Fa 8 anys era molt difícil trobar fotos maques, fotos que estiguessin bé amb la bandera estelada. Fa 8 anys només, per tant el salt ha sigut important. Hi ha un fet inspirador, diguéssim, en la bandera, diguem-ne, estelada, que és, suposo, la revolta cubana i la independència de Cuba. I tant que ho és. Per tant, és l'any 98, 1898. Què està passant en aquell moment? El que parlàvem a l'entrada, diguéssim que tots són buits, per entendre'ns, no? El 1898 és quan Cuba s'independitza del Regne d'Espanya. Però la història està que si tirem enrere veiem que hi ha catalans que ja lluiten amb els llibertadors cubans i també, per exemple, trobem un senyor que és marí mercant del Masnou, que es diu Vicenç Albert Ballester, que justament en aquelles dates està a Cuba i se'n dona compte del poder que té aquella bandera. Què farà aquest senyor? Aquest senyor retornarà cap a Catalunya i aquest senyor el que farà és que serà l'esperit de molta part del que es feia dins de la Unió Catalanista, serà editor. Hi ha un diari que es diu La Tralla, que ell seria el màxim editor, La Metralla, on també ajudarà. I què farà aquesta persona? Aquesta persona el que farà és, que és el que es coneix, per això es diu que el 18, que és quan més maneres estelades es veuen amb cosa publicada, que és l'any 1918 aquest senyor inventa una cosa que es diu Comitè Pro Catalunya. Aquest era el cap d'aquesta secció, una secció secreta que es dedicaven a parlar amb els aliats per tal d'explicar el fet català. Què passava? Hem de posar-ho en context, és el moment de Woodrow Wilson. Els 14 punts del Wilson. Els 14 punts del Woodrow Wilson, la Primera Guerra Mundial, i per tant hem d'aprofitar aquesta història. Llavors no només fan propaganda en català, sinó que fan propaganda en francès i propaganda en anglès. Inclús sembla que s'arriba a entrevistar amb el president Woodrow Wilson, gent del Comitè Pro Catalunya, i per tant què fan? Necessiten una bandera que els identifiqui, i per tant diu, la bandera catalana és la bandera de les 4 faixes vermelles, però hi ha d'haver, què hi afegim? Hi afegim un estel blanc, que vol dir, i un triangle blau, que vol dir, en el cel blau de la humanitat, lluita l'estrella blanca de la llibertat. Això és el que sempre havíem llegit, 18, 18, 18, però com vam fer el centenari ens vam donar compte de dir, el 1908 hi ha, diguéssim, la primera publicació en un diari espanyolista d'aquests del tipus Relux, que surt a Barcelona, que es diu Ara més que mai, que expliquen que la policia espanyola entra a la seu de la Reixa. Què era la Reixa? L'any 1901, l'11 de setembre de 1901, es fa el primer 11 de setembre modern. Què vol dir? Que molta gent, diguéssim, és gairebé semiclandestinament a dins de casals es feien poemes i es deien coses sobre els herois de 1714, però el que fan és que aquell 11 de setembre tenen a més de 40 persones, els posen a comissaria espanyola i després a dins de presó. Quan aquesta gent surten de la presó, se'n donen compte que han de fer alguna cosa per solidaritzar-se amb la gent que està detinguda per causa que diuen ja catalanista, no diuen sempre, sinó causa catalanista, i per tant munten la Reixa. L'any 1908 la policia espanyola entra dins el casal, dins el local de la Reixa, destrossen el local i troben un misteriós triangle amb una estrella i per tant busquen el president de l'entitat i el secretari de l'entitat i els fumen mig any a presó per portar aquest símbol. Què era aquest símbol? La idea que el trau de l'americà és el triangle amb l'estrella i hi havia com 2 freds que era per posar una llaçada catalana. Per tant ja tenim una idea d'estelada. I llavors també aquesta gent que feia, la gent de la Reixa s'escrivien amb dos entitats. Una amb gent del Casal Català de París, que l'any 1908 ja tenim una foto on surt un rombe al centre de la Catalana. Sí, hi ha algunes fotografies que ens van passant. Si en vols comentar alguna, ho dius tranquil·lament i la comentem. Mira, aquesta que està sortint, per exemple, aquí. Aquí és l'any 1915. Això és el Fossar de les Moreres. I veiem, per exemple, una estelada, això que dèiem, primer amb un rombe, ara representa amb un rectangle amb una banda i després passarà cap al triangle. L'any 1915, precisament, el Vicenç Albert Ballester és qui tanca els actes que es fan aquí al Fossar de les Moreres. I l'any 1915, precisament, 3 voluntaris catalans que se'n van cap al front de la Primera Guerra Mundial i els donen una estelada amb el triangle i aquesta estelada tornarà amb el cos de mort d'en Campanyà, que és un voluntari de la Primera Guerra Mundial, i aquesta estelada la recuperarà el doctor Soler i Pla, que l'amagarà amb una calaixera de casa seva i l'any 2008, just al centenari, les seves netes obriran una calaixera secreta i trobaran aquesta bandera. Aquesta bandera vam fer gestions a través de la Fundació Resida i vam buscar signants per tal que sigués exposada públicament, i durant un any ha estat exposada públicament al Museu d'Història de Catalunya,
però ara l'han tornat a guardar. Sabeu com l'Indiana Jones, que al final de la pel·lícula agafen la... Sí, aquest és un episodi, també, encara que fem un salt amb el temps, però és un episodi una mica trist, no? Perquè el Museu d'Història de Catalunya exposa aquesta bandera, que és històricament és un document importantíssim, però ara la té està amagada. La idea representa és que la volen posar a la part que parla de la Primera Guerra Mundial i posar-la on pertoca. En el discurs, diguem-ne, del museu. Però igualment, quan vam parlar amb l'antic director del Museu d'Història de Catalunya, l'explicava, escolta, ha vingut una noia australiana que està fent una recerca de Catalunya i diu, escolta, on trobo l'explicació d'aquest símbol que trobo per pobles i per ciutats i per viles? Qui està? Doncs per això vam començar una campanya a dir al Museu d'Història de Catalunya que tingui aquesta bandera exposada, un any exposada, però ara vam ser-hi fa un mes i mig i la bandera ja està guardada. Nosaltres ens agradaria que hi fos sempre, seria una cosa normal, no?, de que el Museu d'Història de Catalunya, que ens representa, que ve la història del nostre país, això estigui exposada públicament. O sigui que, per tant, demanem a les institucions que la tornin a posar on toca. Per tant, l'inici ja d'una bandera amb el triangle, així, és el 1918, i en Vicenç I anterior, no? Sí, de la forma que ho coneixem, sí, però realment des del 8, des de l'aparició del diari aquest espanyolista, això ja comença a ser. Llavors, per exemple, inclús, ara el que deia en Víctor abans d'entrar, o sigui, l'any 1905 ja tenim, per exemple, la gent del Casal Català de Santiago de Cuba, que ja fan la primera publicació independentista. Si us fixeu, la primera publicació independentista catalana no es fa a l'interior, es fa a l'exterior. I realment aquesta gent ja comencen a portar ja, a les seves aparicions sempre hi ha un estel posat a la capçalera de la revista es diu Fora Grillons, en surten 4 números, i després va a diferents casals de Camagüey, de Santiago de Cuba, de l'Havana, ja van apareixent. Crec que tenim alguna imatge d'aquesta revista, si els nostres companys van avançant, segurament en podrem veure. Per exemple, mira, aquí important, per exemple, aquesta fa molta gràcia, aquesta és de 1918, aquí el Vicenç Albert Ballester escriu en anglès amb un comandant de la Marina anglesa que porta el seu vaixell al port de Barcelona. I llavors, per tant, si us fixeu, ja li envien una carta en anglès, amb el membret del Comitè Pro Catalunya, però que hi ha una estelada de seda. Ho dic perquè molta gent diu, quan jo parlo amb gent, escolta, això s'ho he inventat, aquesta bandera, sí, vau omplir el 2006 al carrer, amb la reforma de teixir, i el 2007, i el 2008, i el 2010, però això, aquesta bandera té 5 anys, o té 4 anys, ni parlar-ne. Aquesta, per exemple, d'aquí, és el retall de bandera que es conservava, aquesta amagada a casa del doctor Soler i Pla. Sí, aquesta va estar a la Primera Guerra Mundial. A la Primera Guerra Mundial va estar al front, és la bandera més antiga que es conserva actualment, que va estar exposada al Museu d'Història, però que dic ara està guardada. Ja és com l'actual, diguem. Aquesta, per exemple, que surt aquí també és molt important. L'emblema, per exemple, social del Centre Català de l'Havana passa de ser senyera a ser estelada, o sigui, l'emblema oficial. Amb tots els problemes que després tenien. Això, per exemple, importantíssim. Aquests, per exemple, segells posa Societat de les Nacions, any 1920. Això està fet d'un any abans, està fet del 19. I això són les cartes que el Vicenç Albert Ballester ja publicava i enviava a tota la gent sempre a posar aquest membret d'aquesta estelada. O sigui, hi ha molta cosa que és anar buscant i anar agradant i dir, hosti, però aquí Estat Català, això és quan l'any 1922 es funda l'Estat Català. Si recordem ara, per exemple, una cosa que s'ha d'explicar és que l'Estat Català es va fundar a la seu del CATSI. El CATSI era un sindicat de saltataulells, o sigui, de botiguers i de comerciants, i d'obrers, i actualment l'ocupa un sindicat de tendència espanyola que es diu UGT. O sigui, no entenem, si tinguéssim llei de memòria històrica, el local aquell que ocupa l'UGT... El local aquell és del CATSI. Efectivament, i el CATSI té un despatxet petit, que hi caben 2 persones, diguéssim. Això no trobem que sigui de lloc normal. Esperem que quan hi hagi República Catalana puguem tornar les coses al seu lloc, per exemple. Estat Català és el primer partit que l'adopta com a bandera. Efectivament, sí. I llavors, per exemple, què fan? Estat Català, quan es munta l'any 1922, què ha passat? Uns anys enrere, si tirem enrere amb el temps, el 1916 hi ha hagut l'aixecament de Pasqua, que precisament aquest any es commemora els 100 anys de l'aixecament de Pasqua. Irlanda, no? A Irlanda. I per tant, que és tot de gent, per exemple, a la seu de Correus de Dublín, s'aixequen amb armes contra l'imperi britànic, realment eren molt pocs, però al cap d'un any hi ha eleccions i, per tant, el Sinn Féin té una majoria absoluta. Doncs què fan aquesta gent? Doncs, per exemple, en Francesc Macià, en Daniel Cardona, tot de gent, el Vicenç Albert Ballester, tota aquesta gent tiren per aquesta línia de dir, escolta, hem de fer política però hem de fer acció. I, per tant, l'any 1926, que també és aniversari d'on estem ara, també voldran fer un aixecament armat contra el govern espanyol i, per tant, què faran? Aniran a Prats de Molló, que és Vila de Catalunya Nord, i d'allà intentaran que voluntaris armats travessin frontera, vagin cap a Olot. Però què em passarà? Que això és de pel·lícula. Entre els voluntaris de Prats de Molló hi ha un espia
que el paga el Mussolini, perquè també hi ha voluntaris italians, i llavors aquesta gent, els espies francesos segueixen aquest nebot de Mussolini, per tant tots acaben a presó. Però, a la contra, quan van a París a que els jutgin, els millors advocats laboralistes defensen en Macià i per tant la propaganda és immensa. Tot això és el que té de bonic, diguéssim, el poder... Aquesta imatge, Sí. Víctor, és que tenim una imatge aquí en castellà, Viva la Libertad. Viva la Libertad de les Naciones, Viva Catalunya Libre. Això, per exemple, és de l'any 1926 i això està editat a l'Argentina. O sigui, perquè no pensem, representa que sobretot la gent independentista estava posada en tres nacions, o sigui, Estats Units, Cuba i l'Argentina, i la gent d'allà abocava diners i diners per l'aixecament que faria el Macià l'any 1926. I no només això, per exemple, una cosa paradoxal que sortirà la imatge més enllà, tiro anys més endavant, quan acaba la Segona Guerra Mundial, ja es fa una desfilada, per exemple, a Cuba pel final de la Segona Guerra Mundial, junt amb la bandera cubana hi ha la bandera estelada. I qui la porta és el senyor que l'any 1928 escriu la Constitució de l'Havana, o sigui, el text que teòricament, ara que parlant de constitucions espanyoles, o sigui, el text, l'única Constitució que tenim els catalans és la que es va aprovar a l'Havana a l'any 1928. I què feia aquella Constitució avançada al seu temps? Els homes i les dones podien votar. Les dones al 1928 no podien votar. Es prohibien les curses de brau. Hòstia, això em sona perquè això és candent. Es prohibia la boxa. La gent que treballaven tenien que estar 8 hores treballant, 8 hores per estudiar, 8 hores per la família. Tindríem la caseta i l'hortet, que o sigui, que per tant aquella Constitució era molt avançada al seu temps. Sí. I en l'article 3è és quan diu la bandera... L'article 3.2 diu la bandera de la República Catalana serà la dient del triangle blau amb l'estrella blanca. Per tant, no hi ha discussió. És el moment que entra més a nivell oficial. Perquè els que fa molts anys que estem amb això, sempre pregunta dir la diferència entre l'estel roig i l'estel blanc, i hem d'explicar això. O sigui, la primera que va haver-hi va ser l'estel blanc, però què passa l'any 68, com que els temps canvien... Espera, no correm tant, abans d'arribar al 68. Hem fet un salt, del 27 al 68. Abans del 68 hi ha altres coses. Jo volia preguntar-te si en l'exèrcit català durant la Guerra d'Espanya hi ha presència, o també l'altra cosa important, i és que l'any 40 el Front Nacional és el que adopta precisament l'estelada com a... Permeteu-me, i deixem tirar una mica més enrere amb el temps. Me'n vaig a l'any 31. L'any 31 Francesc Macià proclama la República Catalana, com sabeu. Però al cap de 3 dies el Macià passa de tenir una república catalana a després tenir una autonomia. La gent independentista que durant anys havia enviat diners i que havien acompanyat el Macià a tot arreu, què ha passat? Quan el Macià l'any 1928 se'n va a Cuba, les dones cubanes li donen una bandera estelada dient aquesta és la bandera de l'honor, aquesta és la bandera que s'ha de portar fins al final per la República Catalana. I què passa? Al cap de 3 dies, al cap d'un mes, rep una carta de Cuba que les dones cubanes li exigeixen al Macià dient retorna amb la bandera estelada. I encara més, perquè això ho hem trobat fa poc, a l'any 1932, quan hi ha el 14 d'abril, hi ha el local de Palestra, que és una entitat cultural que vindria a ser com un òmnium cultural dels anys 30, que fan uns cartells de Visca la República Catalana. La policia d'aleshores entra al local de Palestra i arrenca aquests cartells, i treu aquests cartells. O sigui, i encara no estem a la Guerra dels 3 anys, 36-39. Sí que, per exemple, la 556 Brigada Mixta o els batallons que van haver-hi així, diguéssim, format per voluntaris catalans, o quan es van anar, per exemple, a intentar anar a Mallorca i fer que els feixistes marxessin, per exemple, d'allà, hi havia elements amb estelades, efectivament. Quan entra el Front Nacional de Catalunya, sí que tota aquesta gent que provenia de Estat català, o Estat català havia tingut, diguéssim, gent que havia marxat cap a nosaltres sols, la traducció del Sinn Féin, diguéssim, tota aquesta gent s'ajunten i molts portaran l'estelada, però l'emblema serà més alt per Catalunya i amb l'escut antic de la Generalitat, per entendre'ns. I llavors ja avançarem amb el temps fins a arribar què passarà tota la gent que està a l'exterior, seguim amb els cubans, seguim amb la gent d'Argentina, seguim amb la gent de Nova York, seguiran portant l'estelada, però més a l'interior poca estelada hi havia. Sí que l'Estat català feia uns butlletins, any 39, any 40, any 42, any 45, i llavors ves cap a París. A partir del 55 torna a sortir, fet en català, el butlletí d'Estat català que es feia a Avinyó, que va sortir durant 2 o 3 anys seguits, que també hi havia l'estelada a tot arreu. O sigui que... Si els nostres companys de realització van passant imatges, segur que en trobarem alguna que es podrà comentar. Aquesta, per exemple, són quan els voluntaris de Prats de Molló, l'any 1926, ja ha acabat el judici i han de marxar des de París, han d'anar cap a Bèlgica.
Alguna gent d'aquesta a Bèlgica s'entraran amb el cas del català de Bèlgica i altra gent hauran de fer, que començarà després el tour americà d'emaciar els seus voluntaris. En aquesta Ventura Gasol, no? Efectivament, aquí per exemple Francesc Macià, Ventura Gasol, que estan aquí, quan la gent va passar, els voluntaris van passar des de París cap a Bèlgica, un dels voluntaris va morir i llavors van fer esculpir una estelada que es veu a la banda de la tomba. Sí, es veu una mica així de refiló, no? I amb aquest mateix logo de l'estelada, que és com si fos un escut heràldic, es va fer un llibre el 1927, escrit en francès, està clar, que es diu La Catalonia Rebel, que explica el fet dels voluntaris catalans a París. Això, per exemple, això està fet a Cuba, a la Nova Catalunya, on hi havia l'estelada, per exemple. Això és l'any 31, i aquí és on explica el cabreig dels cubans amb en Macià. De dir, escolta, la bandera de la República Catalana és aquesta. Això és, per exemple, l'any 31 també, visca la República Catalana, això és quan s'ha creat. Això, per exemple, fa molta gràcia. Això és Nosaltres Sols. Nosaltres Sols seria quan Macià ja agafa la línia d'Esquerra Republicana i els joves de l'Esquerra Republicana d'Estat Català, que es mantenen amb la via independentista, però molta gent gran s'enfada amb en Macià perquè creuen que els ha traït i llavors munten el que seria Nosaltres Sols, sobretot amb gent d'aquí del Baix Llobregat, o sigui, diguéssim, aquí a Sant Just Desvern hi hauria en Daniel Cardona, que va ser el que va fundar Nosaltres Sols, i per exemple, aquest dibuix és un butlletí Nosaltres Sols, però per exemple aquest dibuix d'aquesta dona així que diu secció feminal, el dibuixa una dibuixant que es diu Lola Anglada. Ho dic perquè expliquen que Lola Anglada és la Lola Anglada que feia contes infantils, doncs la Lola Anglada va començar fent això. Va començar fent això, però me'n vaig més enrere amb el temps. L'any 1925, quan ja volen, diferents independentistes, volen acabar amb la vida d'Alfons XIII i posar un explosiu, que es coneix com a complot de Garraf, a la senyora Anglada la maleta dels presos, perquè amb els seus dibuixos que feia donava diners a la gent que estava a la presó perquè poguessin viure. O sigui que, per tant, és dir, tergiversació de la història, Lola Anglada dibuixant dels nens, i clar que ho és, però militant separatista fins al final. Molt bé, i amb això podríem anar cap a l'any 68? Sí, perquè ens queden uns 3 minuts, hem de parlar 40 anys en 3 minuts, però bé, intentem. Passem fent, mentre van buscant la imatge, tirarem endavant. L'any 68 que ha passat, ja maig del 68, i tot de joves que estan al Front Nacional de Catalunya, el que volen fer és agafar l'esperit socialista i agafar el tema de nació completa de països catalans, i per tant diuen, canviarem l'estel. Quan va a la història, realment diuen l'estel històric és el blanc, el seguirem igual, però canviarem el blau del triangle per un groc. Finalment, per cosa de tintes, va sortir el que coneixem, que és, escolta, vermella i groga. Sí, cal deixar clar que és per això, que és per qüestió de tintes. No és més aviat qüestió de pressupost. Sí, realment va ser per això. I llavors què vol dir? Doncs independència i socialisme. Per tant, a dia d'avui arribem l'any que som, l'any 2016, que les dues banderes corresponen, o sigui, estan ben vistes i per tant, tinguis la tendència que tinguis, pots portar una o pots portar l'altra. I fins i tot n'han sortit algunes altres versions defensant... Estel Verd, que la lluita ecologista, o sigui, totes les que vulgueu. Això és bonic en aquest sentit, diguem-ne, perquè això expressa una societat molt plural, en què la gent, doncs, tenim més inconsciència nacional que consciència nacional. Teníem, ara no, ara ja s'ha normalitzat d'això, però... Perdoneu, hi ha una foto una foto que fa gràcia. No, endavant. Una mica endavant, una miqueta més. Aquesta no. Aquesta. Això, per exemple, vam fer la nostra visita a Cuba l'any 2009. Això, per exemple, és on s'apoya el missal quan tu vas a missa. Això està fet a Cuba, al costat de l'Havana, al faristol, efectivament, i representa que és quan tu estàs escoltant missa, des de la part inferior veus la bandera cubana, està pintada amb els colors de la bandera cubana, però quan el mossèn treu la Bíblia, doncs veu l'estelada, per exemple. Que realment tota la gent aquesta catalana que estava a Cuba, arran de l'època d'en Fidel, eren gent molt benestant, però que tot ho aportaven a la lluita independentista, doncs van haver de marxar, efectivament, perquè el Fidel no volia aquest tipus de mentalitat allà posada, i per tant van fer una església, i de l'església van posar aquest per apoyar el missal, aquests faristols. Ens queda un minutet. Segur que tenim, esclar, la història de l'estelada dona per molt i ens queden aquests anys, aquests 40 anys darrers, que han sigut aquests anys de lluita i de batalla, com sempre, fins a arribar on som. Però jo m'agradaria que parlessis una mica, precisament, que per descobrir tots aquests elements i tota aquesta història, des de la Fundació Reeixida, heu creat una mena de ruta, una ruta de l'estelada. La ruta de la independència, que això la idea és unes rutes que duren 3 hores, que comencen al Museu d'Història de Catalunya i acaben a Plaça Catalunya,
I, per exemple, doncs, anem marcant punts a dir això mateix. Aquí, l'any 1922, es va crear Estat Català. Aquí es va crear Nosaltres Sols. Aquí va haver-hi un tiroteig. O sigui, i el bo és que, diguéssim, ho fem també d'una forma interactiva perquè la gent amb els seus dispositius mòbils, tablets o mòbils, van seguint punt per punt i van veient el que va passar, la foto d'abans i els personatges, que és el que ens ha costat més feina, perquè els punts els teníem localitzats, però la foto de la gent que intervé a les accions. I llavors comencem des de la casa de Narcís Roca i Ferreres, el primer teoritzador independentista, de dir, escolta, nació completa, països catalans, independència, fins a arribar al 1900, com que sempre intentem fer anys rodons, a l'any 1946, que és quan la secció militar del Front Nacional de Catalunya doncs, són detinguts per la policia espanyola, i molta gent d'aquestes, els que queden, s'han d'exiliar. Parlant del front, per exemple, el front, el que fan és que l'any 1945, bueno, 44-45, pengen banderes catalanes a Sagrada Família. Esclar, una bandera catalana a dia d'avui no és res, però quan manava amb Franco, que al camp de la Bota cada dia s'estava exterminant gent, i amb tota la gent que teníem a l'exili, aquests valents estaven posant banderes catalanes i inclús van posar una bandera al port, que era una bandera catalana, però que els sindicats falangistes que van fer la van transformar en una estelada. O sigui, és una foto famosa del 44, per exemple. Sí. Doncs ho hem de deixar aquí, perquè el temps és inexorable. Però bé, tothom que vulgui conèixer més sobre la història de l'estelada, tenim aquestes rutes, Fundació Reeixida, i evidentment segurament haurem de fer algun altre programa que haurem de continuar una miqueta. La Constitució de l'Havana, hi ha 50.000 coses aquest és un tema en aquesta important, història d'aquest país. Bé, aquest ha estat, el d'avui ha estat el capítol número 30 ja de la clau de la nostra història. Us recordem que, si voleu, els podeu trobar tots a etb.cat a la carta. La frase d'avui: en allò que ha passat es troba la història del futur, de Juan Donoso Cortés, un assagista espanyol del segle XIX. La setmana que ve, a la clau de la nostra història, l'almirall Joan Cristòfol Colom. La història, ja ho sabeu, no és res més que tornar a començar permanentment. Fins la setmana que ve.